Ja hauria de portar dues setmanes en funcionament, però el molí d'oli de la cooperativa agrícola de la Conca, l'Espluga de Francolí, no ha obert fins aquest dimarts i tancarà el desembre pels vols del pont de la Puríssima. Enguany només podrà rebre olives la meitat dels dies per dos motius. Els costos de producció són més elevats i, per contra, la collita serà de les més minces que recorden. Hem mirat, doncs, en vez d'obrir tots els dies de la setmana, obrir un dia sí, un dia no, només la meitat de dies que obríem els altres anys. Obrim els dimarts, dijous i dissabtes, i escurçar la campanya per davant i per darrere per estalviar costos de molturació, perquè si no, si obrim tots els dies, els costos se'ns disparen. La cooperativa obrirà menys perquè la collita també es concentrarà en pocs dies. De fet, en les finques petites han necessitat només un dia per fer caure totes les olives. Lo d'enguany no ho havíem vist mai. Lo d'enguany no ho havíem vist mai. Ha sigut sorprenent perquè molts arbres ja no tenien res. No calia ni passar-hi. I només hi havia 6 o 7 arbres que tenien olives. Perquè jo suposo que devia ser perquè va ploure quan hi havia la flor i no hi ha hagut res. Enguany no hi ha hagut res. Molt poca cosa. Dos de matins han fet el que en d'altres dies es passàvem tota la setmana. Comparat amb altres anys, no ho havia vist cap any així. De fet, si els anys normals en aquestes instal·lacions de l'Espluga de Francolí es processaven fins a 900.000 quilos d'olives, enguany no preveuen ni arribar als 200.000. És la tònica general d'un territori mancat de pluges. La conseqüència final la notaran totes les butxaques, menys oli, i per tant tocarà pagar més per omplir el setrill.